En un bosc no molt llunyà, 3 ases molt carregats i un d'estrany. De prompte van aparèixer 40 lladres. Va, anem a agafar el tresor! No, és que possiblement es pillaran. No, da igual. Bo. Anem! Ja, per fi tenim el tresor. Que bé! Anem! Els lladres van agafar el tresor i es van anar corrent al seu amagatall, una cova. Que puc fer ara? Ali Baba i amb la frase màgica va entrar a la cova i va agafar el tresor. Res. El meu tresor! Trucadores! Vols saber com acaba?